aquest dilluns, Palma i Calvià signaran un conveni per la prestació conjunta del servei de recollida de viatgers en vehicles d'autotaxi en els dos municipis. Esperen que el 1 d'agost ja es pugui dur a terme i així poder atendre l'augment de la demanda que hi ha durant la temporada alta. És una necessitat la millora de la mobilitat, la millora del servei del taxi. Això és una passa intermitja abans de poder fer una àrea de prestació conjunta. Una de les grans avantatges de l'àrea de prestació conjunta és evitar els viatges amb buit de tornada. Evidentment, pel sector del taxi també els amplia la seva demanda, però crec que per les experiències que hem tingut els darrers anys, el que hi havia era més demanda que oferta. Llavors, jo crec que els grans beneficiats seran els usuaris. D'aquesta manera, cada vegada que un taxi de Palma o Calvià faci un servei amb destinació a l'altre municipi, podrà tornar a carregar el cotxe, sempre i quan ho faci des d'una estació com aquesta, en la qual no hi hagi taxis o hi hagi més clients que vehicles disponibles. A més, els taxis hauran d'aplicar la tarifa vigent del municipi que correspon a la seva llicència. Les parts es comprometen a mantenir reunions amb les respectives associacions i representants del taxi per avaluar el seguiment i els resultats del conveni. Quan termine setembre, pues analitzaremos todo cómo ha ido y si las asociaciones están contentas y nosotros también, pues seguramente se repetirá para el año que viene. Un conveni que des de Palma veuen amb bons ulls. A mí me parece pues estupendo si podemos colaborar entre unos y otros. Con todo el trabajo que hay era necesario el tema de abastecer más a los turistas y al mismo local, ¿no?, a los residentes. Però que el dia més disparitat d'opinions. El nostre, o sea, que estan a favor o que no, perquè sempre amb un acord d'aquestes característiques hi ha gent que ho veu molt bé i hi ha gent que no, sempre passa. Però bueno, jo crec que anirà bé. La d'aquest estiu serà una prova pilot. Si funciona, el sistema podria ampliar-se a més municipis de Mallorca.